Benvinguts a casa, sóc en Marc Casabosc i amb aquest sol i aquesta calor que ens cau avui aquí al Solsonès ens inspirem per parlar d'una de les tasques vitals del jardí i de l'hort. Avui et parlo del rec. El rec, sobretot pels cultius de primavera, d'estiu i de principi de tardor, és una de les parts, diguem-ne, de les tasques de l'hort i del jardí més importants, que cal tenir-ne més cura i que té més serrells a l'hora d'aprofundir, perquè realment podem regar manguera o podem regar amb molts artilugis diferents. Per tant, avui farem un repàs d'alguna de les maneres més eficients de regar. I així, a primera vista, el que primer heu de tenir present és que si fem un hort al terra, directament al terra, el rec és determinant, però encara ho és més si feu un hort amb recipients, amb testos, amb jardineres, amb taules de cultiu, perquè realment allà el substrat és molt limitat i, per tant, la humitat, l'aigua que hi ha allà s'evapora amb molta rapidesa. Anem a veure diferents formes d'instal·lar un rec i anem a veure com treballa cada tipus de rec en funció de les necessitats que nosaltres tinguem. Quan parlem de rec, l'element més senzill de tots que ens ve fàcilment al pensament és la regadora. La regadora ens serà útil en un hort, en una terrassa amb quatre testos o a l'interior de l'habitatge, però quan fem hort al terra, un hort ja d'autoconsum, la regadora la fem servir més aviat poc, per no dir gens. Llavors, el següent pas de la regadora és regar amb manguera, amb mànega, no? Regar amb manguera és una acció de molta consciència perquè requereix estar molt centrats en el que estem fent i quan apliquem el rec, aplicar-lo ben bé al peu de la planta a qui pretenem donar-li aigua. I així successivament amb tots els cultius que hi ha a l'hort. És a dir, regar bé amb manguera és un rec localitzat dels que tenim amb tub, amb microtub, però fet a mà. Llavors, el que sí que us volia transmetre avui és, sobretot, la idea dels recs més eficients que podem promoure a l'hort, que són els recs per gota a gota o els recs amb mangueres exsudants. De rec gota a gota, n'hi ha de diferents tipus. Podem comprar el rec ja que porta microperforacions al tub ja instal·lades. És un sistema còmode d'aplicació. Simplement hem de mesurar, tallar i ja tenim el rec muntat. Sí que és cert que té, bàsicament, dues coses que ens poden donar algun tipus d'incidència. La primera és que hem de tenir clar que habitualment entre forat i forat hi ha uns 30 centímetres o en alguns casos 50 centímetres. Què passa si el forat és molt espaiat? Que això amb jardins de plantes ornamentals, amb arbustos, amb arbres, pot ser còmode, però amb plantes d'horta que habitualment el que fem és intentar fer sembres, diguem-ne, bastant denses, el que fa és que ens quedin uns espais sense humitat, entre punt i punt. Per tant, una altra manera, a mi m'agrada més, us ho he de dir, de muntar un goter, però en aquest cas que no sigui ja fet de fàbrica, sinó que el fem nosaltres, és simplement amb tub de 16 o de 20 mil·límetres i nosaltres, amb el perforador i microtub, que en aquest cas és microtub de 3 mil·límetres, doncs anar muntant el goter que a nosaltres ens interessa. Si fem feixes més amples, les antenes del microtub poden ser més llargues. Si les fem més estretes, poden ser més curtes, ho podem regular. Hi ha una cosa que succeeix molt amb els microtubs muntats, és el fet de que se'ns obturi la petita perforació amb aigües, per exemple, molt dures, amb molta calç. En aquest cas, amb el goter que muntem nosaltres en microtub, perforat directament al tub, se'ns pot obturar, però també és molt fàcil bufar-lo i tornar a donar via lliure per l'aigua. Per tant, dura més, és més econòmic i sobretot ens dona peu a poder muntar qualsevol tipus de raconada, de feixa. L'altra manera de muntar un rec localitzat és el que us comentava del tub flexible. El tub flexible és una malla geotèxtil cosida que fa que tota la línia on està instal·lada acabi empapant-se d'aigua. És molt pràctic perquè entre planta, diguem-ne, principal, com aquí, per exemple, hi ha pebrots, doncs entre pebrot i pebrot, doncs ens pot plantejar la possibilitat de tenir-hi una ceba o de plantar una alfàbrega o de tenir una calèndula o el que vulguem, perquè tota la línia de cultiu es mulla i permet un desenvolupament de les arrels habitualment més correcte. Un altre dels temes clau del rec és la freqüència. Cada quant he de regar? Amb un hort amb recipients,
pràcticament hem de regar el pic de l'estiu dos cops al dia i durant la resta de l'any, si no cada dia, cada dos dies, hem de portar un rec. Quan fem un hort directament al terra, podem regar menys i començar a portar recs a partir del mes de març, el mes d'abril i, evidentment, amb tot el que són els cultius d'estiu, primavera, estiu i tardor. Cada quan? Al pic de l'estiu, amb molta calor, un cop al dia, va bé regar. Però a mi m'agrada molt reduir una mica la freqüència, però augmentar la intensitat del rec, és a dir, deixar més estona de rec, per exemple, cada dos dies, quan fa molta calor l'estiu, i deixar-lo prou estona com perquè l'aigua profunditzi prou i les arrels puguin arribar a capes inferiors i nodrir-se més avall. Això permet a les plantes resistir l'estrès hídric dels cops de calor perquè sempre troben una mica d'humitat en profunditat i evita que les arrels la generin en horitzontal, no? De forma més superficial, que això sempre farà que d'una forma o altra siguin plantes una miqueta més dèbils i més exposades a les inclemències, en aquest cas per pics de calor, per sequera, etc. Per tant, freqüència, observar les plantes, sobretot, entenent que el que necessitem és una terra humida. En el moment en què veiem que la humitat a 2-3 dits de profunditat es comença a perdre, això vol dir que les plantes tornen a necessitar una miqueta d'aigua. I és clar, hi ha matisos, com sempre i com en tot. No totes les plantes que cultivem a l'hort tenen els mateixos requeriments hídrics. Aquí ens va molt bé veure les cebes, que si t'hi fixes no hi ha el rec instal·lat, perquè nosaltres les cebes no les reguem, perquè amb la pluja de la primavera i de l'estiu, en aquest cas són cebes de Figueres, creixen, es desenvolupen bé i creiem que no necessiten rec. I això es contraposa amb cultius com, per exemple, la carbassa, cucurbitàcies, melons, síndries, cogombres, carbassons, que durant els primers dos mesos, més i mig dos mesos de cultiu, necessiten molta aigua, molt rec, i en canvi després, quan el fruit ja està desenvolupat, mentre està madurant el fruit, ja podem reduir molt la freqüència de rec. Per tant, com en tot, sempre hi ha matisos. I per acabar, una de les altres grans preguntes que ens podríem arribar a fer. Podem fer un hort si no tenim rec o la possibilitat de regar? Doncs sí, podem fer un hort de secà, plantar molt profund, aprofitar al màxim la poca aigua que puguem tenir de la pluja i esperar que encara que siguin més petits, algun fruit sempre collirem. Més important que el rec és sembrar. Per collir, primer s'ha de sembrar.